Hola, bon dia. Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui us presento el tercer vídeo de la sèrie La Segona Guerra Mundial i, en concret, un episodi en el que parlarem del període de les grans contraofensives aliades, és a dir, el període entre 1942-43 i el 1945, al final de la guerra, en què la iniciativa militar deixa d'estar protagonitzada pels nazis, per l'Eix, i està protagonitzada pels aliats. Si us sembla, anem a començar. Bé, com us deia, entre 1942 i 1943 es produeix un important canvi en el rumb de la guerra. Els aliats van aconseguir reorganitzar-se tant a nivell econòmic com a nivell militar i van aconseguir aturar l'avenç imparable de les potències de l'Eix. Fins aquell moment, semblava que l'exèrcit de Hitler era invencible i no havia parat d'expandir-se i de tenir un èxit rere l'altre en pràcticament tots els fronts, però les coses aviat canviaran. Anem a fer un llistat d'aquesta circumstància que us acabo d'explicar. Per començar, es produeix la derrota alemana a la URSS i una importantíssima contraofensiva soviètica en tots els fronts. Per tant, en aquest període trobem el primer retrocés important de l'exèrcit alemany en el front rus, en el front oriental. Per altra cantó, es produeix un desembarcament aliat a Àfrica i les primeres derrotes de l'Eix en aquest continent, a Tunísia en concret. Fins i tot s'ha de produir una evacuació cap a Itàlia de l'Àfrica Corps. I, per tant, estem també parlant de la derrota de l'Eix al front mediterrani. Tanmateix, es produeix el final de l'expansió japonesa al Pacífic. L'exèrcit nord-americà va obligar els japonesos a replegar-se. Per tant, com us deia, aturem l'avenç de l'Eix. Pel que fa al front oriental, al front rus, sabeu que Hitler havia prioritzat l'ofensiva a la regió sud de l'URSS, cap al Caucas. Recordeu que el Caucas era una important zona petroliera i que Hitler pensava que el seu control li podia reportar grans beneficis. Això segurament es pot considerar un error tàctic, ja que potser si hagués prioritzat el front central cap a Moscou i hagués aconseguit conquerir la capital russa, doncs potser les coses, no ho sabem, haguessin estat diferents. Entre l'agost de 1942 i el febrer de 1943 es va desenvolupar la coneguda Batalla de Stalingrad, la batalla més cruenta, més llarga, amb més víctimes de tota la Segona Guerra Mundial. Alemanya va patir aquí una duríssima derrota militar en mans dels soviètics. Estem parlant d'uns 750.000 morts i ferits i més de 100.000 presoners per part de l'Eix. A partir d'aquí, es produeix una gran contraofensiva soviètica en tots els fronts i que aconsegueix fins i tot alliberar el setge, el terrible setge, de la ciutat de Leningrad, l'actual Sant Petersburg, al gener de 1944. Aquí veuríem una miqueta sobre el mapa com es produeix aquesta contraofensiva tant en el front oriental, des de la URSS, com en el front mediterrani i també en el front occidental. En el mateix període, com acabem de veure, es produeix la derrota alemana a Àfrica. A l'octubre-novembre del 42, els britànics ja havien aconseguit derrotar les tropes de l'Eix a la batalla de l'Alamein, a Egipte. Poc després, al novembre, es produeix el desembarcament aliat a les costes de Marroc i d'Algèria, la que es va anomenar l'Operació Torxa. Les tropes de l'Eix van ser derrotades de forma definitiva al maig de 1943 a Tunísia, provocant, per tant, que haguessin d'evacuar cap a l'illa de Sicília. Aquí veieu els dos grans protagonistes d'aquesta èpica batalla d'Àfrica, el general Erwin Rommel, conegut com la guineu del desert, per la seva tàctica i la seva perícia en avançar en un terreny per al qual les tropes alemanes no estaven gaire preparades, el terreny del desert del nord d'Àfrica, i el general britànic Montgomery,
el gran triomfador d'aquesta batalla, el que va aconseguir derrotar el legendari Rommel. I com us havia dit, en aquest període també s'aconsegueix aturar l'avenç japonès. Després de Pearl Harbor, els Estats Units van iniciar un trasllat massiu de tropes i equipaments cap a Europa en suport als aliats britànics, fonamentalment a partir de finals del 42, però també en el Pacífic es produeixen importants victòries d'Estats Units a Midway, a l'illa de Midway, que està, que veieu aquí, a la part central del mapa, cap a la dreta, i a Guadalcanal, a l'agost del 42, febrer del 43. Aquí es frena, per tant, l'avenç japonès i suposa l'inici de la reconquesta de tot el terreny perdut en el Pacífic. A partir de 1943 es produeix el que anomenem l'alliberament d'Europa. Al juliol es produeix el desembarcament aliat a Sicília, des de Tunísia, i des d'aquí el desembarcament i conquesta del sud d'Itàlia. Les tropes italianes s'han de replegar cap al nord i aquí hi ha un canvi polític important. El rei, Víctor Manuel III d'Itàlia, destitueix a Mussolini i nomena com nou cap de govern el general Badoglio, que va signar l'armistici amb els aliats el setembre de 1943. Aquí es produeix, per tant, una circumstància una mica estranya, que és que hi ha una part d'Itàlia que es manté fidel a Hitler, a l'eix, la part que controla Mussolini en el nord, i en el sud una altra part d'Itàlia que es passa als aliats. Perquè sí, efectivament, a Mussolini, malgrat que va ser capturat, posteriorment va ser alliberat pels alemanys i que van ocupar, per cert, tot el nord d'Itàlia. Itàlia, en aquest període, és ocupada per primera vegada per tropes alemanyes. Mussolini va crear al nord d'Itàlia un nou estat que va anomenar la República Social Italiana, amb capital a Milà, encara que a la pràctica estava totalment controlada pels alemanys. Els alemanys van establir una línia de defensa, la línia Gustav, a uns 100 quilòmetres al sud de Roma, que va resistir força temps l'avenç aliat. Finalment, es produeix el gran desembarcament aliat a França. Aquest desembarcament de tropes aliades es va produir a les platges de Normandia, el famós Dia D, que va ser el 6 de juny de 1944. Els alemanys sabien que es produiria un desembarcament, no sabien a on, i mantenien secret el moviment de les tropes de la flota aliada cap a França. Va ser realment molt complicat, molt difícil. Es va aconseguir enganyar Hitler i, per tant, el desembarcament es produeix, encara que amb un alt preu en vides humanes, també cal dir-ho, es produeix finalment, com us deia, el juny de 1944. Les tropes aliades a França van avançant, els alemanys resisteixen, aguanten, però no els hi queda més remei que anar retrocedint. I finalment, l'agost del 44, a París és alliberada pels aliats. Cau el règim col·laboracionista del mariscal Petain a Vichy i el general de Gaulle, que havia organitzat la resistència des de Londres, assumeix el lideratge de la República Francesa. Mentrestant, al front oriental, els soviètics no fan sinó que avançar, avançar i aconsegueixen alliberar Polònia i la major part dels Balcans al llarg de 1944. El 17 de gener alliberen Varsòvia i pocs dies després, 2 dies després en realitat, arriben a la frontera alemana. Fixeu-vos que aquí hi ha una certa carrera entre els nord-americans per un cantó i els soviètics per veure qui són els primers que arriben a Alemanya i això explica en part aquest desembarcament aliat a Normandia, ja que als americans no els interessava gens que fossin els soviètics els que aconseguissin derrotar a Hitler en solitari. Bé, aquí tenim algunes imatges èpiques de l'alliberament de París, l'entrada de tropes aliades a la ciutat, per cert, on hi figuraven molts resistents espanyols
refugiats de la Guerra Civil, republicans, que havien passat la resistència francesa i que van participar en aquest alliberament de París. Aquí a la part superior dreta tenim una foto també del mariscal Charles de Gaulle, el gran heroi de la resistència francesa. Bé, l'Eix està pràcticament sent derrotat a tots els fronts. Roma fou alliberada pels aliats el 4 de juny de 1944. Es produeix una gran ofensiva aliada al nord d'Itàlia, a l'abril, des de ja des de l'abril del 45. Mussolini fou detingut pels partisans, que eren membres de la resistència italiana comunista, antifeixista, quan intentava fugir a Suïssa. Va ser capturat juntament amb alguns col·laboradors i executat a un poblet anomenat Giurino, a prop de Milà, ciutat a la qual va ser conduït i, com veieu, va acabar doncs, de forma tràgica penjat al mig d'una plaça. L'home que havia estat el líder d'Itàlia durant tants anys acabava d'aquesta forma la seva vida, la seva existència. I això va ser el dia 28 d'abril de 1945, quan tenia 61 anys. Li van comunicar a Hitler que Mussolini havia mort d'aquesta manera i ell tenia clar que no volia ser capturat en vida perquè sabia que això era un fet proper. Entre gener i el març del 45, els aliats havien arribat al riu Rin, a la part occidental d'Alemanya, els soviètics al riu Oder i, per tant, començava ja la fase final d'ocupació del terreny del Reich, del terreny de la pròpia Alemanya. A mitjans d'abril de 1945, l'exèrcit roig soviètic arribava a Berlín i, per tant, aquests dies es lluitava ja a la pròpia ciutat, molt a prop del Reichstag, on Hitler, com sabeu, havia manat construir el seu búnquer on ell i els seus col·laboradors s'havien refugiat intentant resistir aquests últims dies. Finalment, Adolf Hitler, juntament amb la seva esposa, ja que s'havia casat hores abans amb Eva Braun, la seva amant de feia temps, es suïcida el 30 d'abril de 1945. Poc després, Berlín cau en mans dels soviètics. Era el dia 2 de maig. 5 dies més tard, l'exèrcit alemany va capitular, es va rendir. Era, per tant, el final de la guerra a Europa. Fixeu-vos en la intensitat dels bombardejos i de la lluita a Berlín. Fixeu-vos en aquesta foto com havia quedat el Reichstag, el Parlament alemany, en aquesta fotografia soviètica del dia 5 de juny de 1945. Bé, la guerra mundial encara no estava del tot acabada. Recordem el Japó i recordem l'escenari asiàtic en el Pacífic. L'estiu de 1944, els Estats Units ja havien recuperat pràcticament tots els territoris anteriorment ocupats pels japonesos. Va començar un bombardeig sistemàtic de les ciutats japoneses, però el Japó mantenia una resistència molt dura, ja que recordeu que per la mentalitat japonesa rendir-se no era una opció. Ells pensaven que la rendició atemptava contra el seu honor i, per tant, no es rendien. Atacaven i es defenien fins al final, incloent els coneguts com a atacs kamikaze, en què pilots japonesos estavellaven el seu avió amb ells a dins, per tant era una mena de suïcidi honorable per ells, contra els vaixells nord-americans, per impedir aquesta derrota. Mentrestant, els nord-americans, veient que la derrota japonesa era certa, però podia ser molt llarga, molt dura i molt costosa en vides humanes, van desenvolupar el que es va anomenar el Projecte Manhattan, és a dir, el desenvolupament d'una bomba atòmica, una bomba d'energia atòmica, que podia suposar el final de la guerra. Finalment, el president Truman va autoritzar el llançament de dues bombes a Hiroshima el 6 d'agost i a Nagasaki el 9 d'agost.
Era el primer cop a la història que s'utilitzava una bomba nuclear sobre població civil amb efectes devastadors. Tan devastadors que finalment el Japó rendeix. El dia 15 d'agost, l'emperador Hirohito es dirigeix per primera vegada per ràdio a la nació. Els japonesos mai havien escoltat la veu del seu emperador per anunciar la rendició del Japó, que finalment es va signar el dia 2 de setembre de 1945. Ara sí que era el final de la Segona Guerra Mundial. És realment demolidor veure la devastació terrible que va causar la bomba atòmica sobre les ciutats en les que va ser llançada. Fixeu-vos, per exemple, en aquesta fotografia de la ciutat d'Hiroshima, on pràcticament no queda restes de vida, ni de cap edificació, ni de pràcticament res més. Bé, acabava la Guerra Mundial, començava una nova etapa històrica, però això serà ja segur, un nou vídeo, una nova sèrie de vídeos. Gràcies per escoltar-lo, espero que us hagi estat útil, i res, fins a la propera. Adeu!